Drames rurals de Víctor Català és un recull de 12 contes que va aparèixer publicat per primera vegada el 1902. En aquells moments, Caterina Albert tenia 33 anys i en feia 4 que havia adoptat el pseudònim de Víctor Català arran de l'escàndol generat per la infanticida. Després d'aquesta peça i dels 4 monòlegs que van aparèixer el 1901, Drames rurals és el primer recull de contes de l'autora. Pren el títol del subtítol d'un dels contes, La Vella, una primera versió del qual havia aparegut a la revista Joventut, la revista modernista de la qual formava part Víctor Català. Aquest títol, Drames rurals, acaba convertit en una etiqueta que identifica un subgènere narratiu propi de l'autora, que acabarà cultivant en diverses obres del que s'ha anomenat el cicle ombrívol, que abraça bona part de la primera etapa de la producció de l'autora, que inclou solitud i que arribaria fins a Caires vius. Els drames van tenir un ressò notable, però desigual. Al costat d'algunes crítiques entusiastes, trobem també altres mostres de desaprovació. El cas més rellevant el trobaríem en Joan Maragall, que va criticar l'obra perquè creia que mostrava una part de la realitat incompleta, la cara fosca, i que, per tant, no mostrava una realitat global. En aquest sentit, aquest cas és rellevant perquè va generar una resposta de l'autora, una resposta en forma de carta que va iniciar una fructífera i rendible, des del punt de vista literari, relació epistolar. No detallarem el contingut dels 12 contes perquè és millor que els llegiu vosaltres directament, però abans de fer-ho és bo tenir en compte algunes consideracions. Abans dels contes ens trobem un prec inicial que actua de pròleg i d'advertiment al lector. Remarcant l'estètica que definirà l'obra, el narrador, un pobre pelegrí de terra aspra, adverteix a la damisela ciutadana, el lector, que aquest és un llibrot feixuc i que per tant és millor que el deixi, l'aconsella, que no segueixi amb la lectura perquè està pensat, aquest text, per mans més aspres o gent de gustos més rúfols. En aquest sentit és una clara captatio benevolentia que es podria llegir de forma irònica. Respecte als contes, de 5 ja n'havia aparegut una primera versió a la revista Joventut. 10 dels 12 contes tenen una temàtica comuna, un ambient comú, però en canvi trobem 2 que es desmarquen d'aquest marc global. Són l'explosió i l'enveja. En el cas de l'explosió ens trobem un entorn urbà en el qual apareixen unes tensions socials i unes reivindicacions obreres que no tenen res a veure amb la resta del recull. Pel que fa a l'enveja, que és el darrer dels contes que configuren drames rurals, hi trobem un retrat idíl·lic i líric de la relació matrimonial i de la maternitat. En aquest sentit, com es pot apreciar, és clarament diferent de la resta del recull. Pel que fa a la resta de contes, ens trobem unes històries tràgiques, uns drames marcats per la fatalitat, amb uns personatges aclaparats que no saben com resoldre la seva situació. Aquests personatges que intenten afrontar el seu destí no hi poden lluitar, es troben ofegats, aclaparats. En alguns casos, com daltabaix o parricidi, aquesta desgràcia ve donada per les accions dels personatges que, encegats per la ira o la ràbia, acaben desencadenant un desenllaç fatal. En altres casos, ens trobem amb personatges amb unes tares morals que acaben desencadenant els fets. Seria, per exemple, el cas de l'Empelt o el Pastor. I d'altra banda, en alguns dels altres casos, com per exemple a Nochebuena, a Ombres o el mateix parricidi, ens trobaríem que aquests efectes, els efectes d'aquesta desgràcia, recauen sobre les dones, indefenses davant de l'actitud salvatge d'aquests homes. A vegades, la fatalitat és fruit d'una casualitat incontrolable, com ens podríem trobar en el cas de La Vella, o bé de l'actuació i l'acció d'un nen o d'un personatge que es troba marginat. Seria el cas, per exemple, de parricidi, on l'actuació del nen és determinant, o bé ens trobem, per exemple, el cas d'Admet de les Conques, un nen marginat des de la seva infantesa i que quan ja es fa gran no sap com afrontar la situació que la vida li depara. En altres casos, la desgràcia també és fruit de les tares morals dels personatges, com ens trobaríem al Pastor o l'Empelt. I un cas a banda trobaríem a Agonia, en el qual el secret, un secret inconfessat, guardat durant molts anys, acaba generant una situació tràgica per al protagonista, en Minguet. Pel que fa a la caracterització dels personatges, Víctor Català utilitza una àmplia varietat de recursos que té a l'abast. L'aparença, el món interior, el comportament. En aquest sentit és important fixar-se en com es relacionen els personatges, la seva actitud, per poder entendre tot allò que els passa. Això ho podem veure, per exemple, al Pastor. En altres casos,
És aquest món interior el que dona la clau de volta del conte. Per exemple, seria el cas de la vella. No pot parlar, està incapacitada físicament, no es pot aixecar de la cadira, però en canvi veiem com la seva contemplació del cel acaba mostrant-nos aquest món interior. El cel s'acaba convertint en un símbol de la llibertat que anhela. A Drames rurals trobem una representació de la realitat dura, ferèstega, ombrívola, que l'autora no té cap interès a suavitzar. Contraposada al romanticisme, aquesta visió s'insereix plenament en el canvi de visió de la ruralia propi de la literatura modernista. En aquest sentit, a Drames rurals, al Pastor, per exemple, trobem la liquidació de la imatge arcàdica del Manelic de Guimerà. És un pastor feréstec, malèvol, malvat, que acaba contraposat a un pagès hiperbòlicament dedicat a les seves terres, però que també presenta algun punt feréstec. En aquest sentit, aquest pastor, però, també es pot contraposar molt clarament, i presenta una visió radicalment diferent, a un dels altres personatges més famosos de Víctor Català, en Gaietà, el pastor de solitud. La llum és un altre dels elements rellevants de Drames rurals. Hem parlat de cicle ombrívol, d'aquest contrast entre llums i ombres. Els conflictes entre els germans Jordis a l'Empel, l'actitud del marit de la Melaneta a Ombres, un personatge que recorda a Maties de solitud, o bé el pas de la passió a la bestialitat d'en Pau a Parricidi, són exemples d'aquesta cara fosca de la realitat. Ara bé, el joc amb la llum també el trobem en altres exemples, en les descripcions impressionistes, a través de petits detalls que acaben configurant una escena general i que trobem en diversos punts del recull. I també el trobem en la utilització de tècniques diverses, plans quasi cinematogràfics, canvis de perspectiva, recursos narratius que són clarament d'autors de la inclinació de Víctor Català per la pintura. A Drames rurals, Víctor Català excel·leix en la creació de les atmosferes, dels ambients, un ambient que embolcalla aquestes històries i que tot ens porta cap a la fatalitat. Sovint, al final, és pressentit, anticipat, és quelcom que el lector ja s'espera, que ja hem anat trobant algunes pedres pel camí que ens han passat desapercebudes, però l'autor les ha fet servir per crear una teranyina que ens embolcalla i que tot ens condueix cap a l'efecte final que està buscant. En la majoria de contes, doncs, no ens trobem un final sorprenent, sinó ja pressentit, inevitable, la magnitud del qual és tan sols allò que hem de descobrir. Això no vol dir, però, que no sigui una lectura estimulant. És una lectura que ens convida a arribar al final per descobrir tot allò que ens ha preparat l'autor. Per generar aquesta atmosfera, l'autora utilitza principalment el punt de vista d'un narrador omniscient en tercera persona. Respecte a l'estructura, trobem exemples de linealitat clàssica, com seria el cas d'en Met de les Conques, o en d'altres en què el canvi de punt de vista i de perspectiva també té incidència en el desenvolupament de la història. Seria el cas, per exemple, del Pastor. En altres casos, com d'alt a baix, la descripció inicial anticipa el final. Ens trobem així en una estructura perfectament circular, tancada. D'altra banda, aquesta descripció final també és una mostra de la gran càrrega suggestiva, expressiva, plàstica de què fa gala l'autora. Ens trobem davant d'unes imatges escruixidores. Quan a la fi lograren treure aquell cos fet una coca, ple d'estreps, de macadures, de sang i de terra, ja no hi quedava ni un alè de vida. Les ferides les tenia a centes, el cap obert com una magrana, un ull buidat, l'espinada rompuda, el ventre esquinçat, els budells en l'aire, els tendrums descoberts. No es podia mirar. Un altre exemple de clímax final, carregat de tensió, el trobem al conte La vella, marcat per una analèpsia considerable que serveix per ubicar el lector. Sola, postrada per la feridura inicial, havent d'aguantar el sol roent cada dia al porxo del mas, al final no podia ser un altre que un incendi. En aquest final apareix les flames que estan envaint la casa i l'autora genera una espiral de tensió que anticipa la tragèdia. En un esforç suprem, sense poder avisar ningú, sola, la vella s'aixeca per intentar fugir. La pobra vella, perduda la raó, donà una embestida per a fugir. Les cames restaren com clavades i el cos caigué de tot son aire cap endavant. Com no podien parar-se amb els braços, petà pesadament de cara a terra. Un borboll de sang envermellí les rajoles i un tros de dent trencada arran de geniva se li encastà en la llengua. Finalment, esmentarem el conte Agonia,
en el qual tot de detalls ens van anticipant i generant aquest ambient i el desenllaç tràgic final. Els xiulets de la tramuntana a la finestra, la llum de les espelmes que no pot il·luminar tota l'estança i que per tant deixa moltes ombres, remeten als secrets inconfessats de l'Abel que ha amagat tota la vida a en Minguet. En aquest conte trobem una nova demostració del domini de Víctor Català del tempo narratiu que podem apreciar al llarg de tot el recull en forma de diverses velocitats i perspectives. L'entorn rural, l'escenari és un factor determinant que condiciona la vida dels personatges, el seu caràcter, la seva ànima, sovint els animalitza. L'ambient és un teló de fons actiu, determinant. Sempre trobem l'empremta de la ruralia en les relacions dels personatges. Les enraonies, els rumors, les relacions de poder, fins i tot la ira salvatge i desfermada, és fruit d'aquest ambient que ho embolcalla tot a drames rurals. En aquest sentit, és més adient parlar d'atmosfera, d'ambient, més que de paisatge. Un paisatge que, òbviament, podríem associar al paisatge empordanès, proper a Víctor Català, però que en realitat, a la seva obra, és un paisatge universal. Ens queda tan sols parlar de la riquesa del llenguatge, que cristal·litza especialment a la descripció dels ambients i dels personatges. La veu narrativa aconsegueix crear descripcions d'una capacitat expressiva i plasticitat notables. Seria el cas, per exemple, del Met de les Conques, on trobem al final una fusió entre el personatge i l'espai, una muntanya que acaba personificada, un correlat de les pròpies basques que sent en Met en la penosa ascensió. La terra exhalava un tuf aspre i desagradós de budellada calenta que feia bufar per a rebutjar-lo. En Met les cames estona feia que no el podien dur, però ell, atiat per son neguit, anava pujant sempre, arrossegant-se i empenyent l'ombra atapeïda. En el recull trobem una gran varietat d'expressions pròpies de la fraseologia popular, refranys, frases fetes, propis del món rural de l'autora. En aquest sentit, és una mostra de la preocupació de Víctor Català per salvar aquests mots més propers, usats de forma corrent per les classes humils, però que no aconseguia mai trobar als llibres. En aquest sentit, trobem que l'obra de Víctor Català és un tresor lèxic, un llegat en forma de riquesa, de paraules, de mots que segurament s'haurien perdut si no hagués estat perquè ell els va recollir a la seva obra. Víctor Català els recull i els utilitza de forma natural, sense arcaïsmes, sense forçar, de forma que la prosa flueixi, sempre buscant aquest efecte final. Cal dir, però, que en un primer estadi de lectura, aquest lèxic poc corrent, poc comú avui, pot generar una sensació de dificultat en el lector poc avesat a aquest tipus de vocabulari. No obstant això, aquesta dificultat se supera amb tan sols una mica de predisposició del lector i al cap de molt poques pàgines, gràcies al poder evocador de l'univers narratiu que ens proposa Víctor Català, aquesta sensació de dificultat s'esvaeix. Tan sols cal deixar-se portar i descobrir el tresor literari, també en forma de tresor lèxic, que ens està oferint Víctor Català. Drames rurals va significar la consolidació de la categoria literària de Víctor Català. Consagrada al panteó de les nostres lletres amb Solitud, un drama rural ampliat, Drames rurals continua sent una magnífica porta d'entrada a la seva literatura. Tant si sou joves estudiants com lectors madurs, fins i tot si ja l'heu llegit, podeu tornar-hi i continuareu trobant aspectes frescos, nous, que havien passat per alt en una primera lectura. Us estan esperant perquè els descobriu.